Són les imatges d'avui de matí des de l'interior de Mallorca, des del municipi de Porreres, un dijous que ha començat amb bastant de núvols, ambient tapat a primera hora de matí, en presència d'aquests núvols baixos que a mesura que ha anat avançant el dematí s'han acabat per desfer, però que de fet a hores d'ara encara queden alguns a punts del nord de Mallorca i també de Menorca, i en temperatures que si bé no són extraordinàriament elevades, per mort de tota aquesta humitat, la sensació tèrmica és molt superior. Ara mateix els registres d'entorn als 32 graus en aquest indret arriben als 34 cap al nord de Mallorca amb vent avui de component sud. Bon dia avui, jornada marcada per aquesta sensació de basca amb molta humitat i en temperatures, com deien, que les més elevades es registren cap al nord de Mallorca. Ara mateix tenim termòmetres al voltant dels 34 graus a l'estació de Llubí o de Balears Meteo o de Maria de la Salut, de precisament de Balears Meteo. I pel que fa a les temperatures mínimes, avui vespre han pujat. Aquesta humitat també s'ha notat i els termòmetres avui han estat més mal de dur. Han tingut temperatures al voltant dels 20 o per damunt pràcticament a tot arreu. Veiem aquests valors de 22 graus a Sant Telm, 23 del Port de Solla, fins i tot han tingut properament nit tòrrida a Palma, a Portopí, amb aquests 24 graus, també a Cap de Pere fregaven els 25, la més baixa avui cap a l'indret de Campos amb aquests 18 graus. A Menorca també la temperatura ha pujat, han tingut 22 graus a Ciutadella, 22 a Sant Lluís o aquests 21 des Mercadal, i també ho ha fet a les Pitiures, tot i que ha estat a la banda on manco han pujat perquè ja venien en temperatures més elevades, 24 graus a Sant Francesc, 21 a Vila o aquests 21 de Sant Antoni. Aquesta propera nit tornarem a repetir valors de nit tropical, per tant, temperatures per damunt dels 20 graus, deixant enrere aquestes nits més suaus que veníem tenint aquestes darreres jornades. I xerrant de temperatures, aprofitant que som a la primera setmana del mes d'agost i que l'Agència Estatal de Meteorologia ha publicat el resum mensual per cada una de les comunitats, anem a fer una mica del balanç del que ha estat aquest mes de juliol. I podem dir que ha estat càlid, no tant com el mes de juny, però les anomalies són positives. Ja ho podeu veure, al voltant dels 0,3 graus per damunt de la període de referència entre 1981 i 2010, 0,5 a Mallorca i també a les Pitiuses, la banda on més elevades ha estat a Formentera. Han tingut un episodi de calor extraordinari entre el 22 i 24 d'agost, aquesta ona de calor que va deixar temperatures per damunt dels 41 graus a punts de l'interior de Mallorca, com a l'estació de Montuïri, a altres estacions no oficials també de Balears Meteo, i en quant a les precipitacions ha estat a certes bandes molt plujós, per mort de les tempestes que han tingut darrerament aquest mes de juliol, tant a la Serra Tramuntana com a Menorca, com també a Formentera, sumant més de 80 litres per metre quadrat, i les nits han estat tropicals. De fet, al Port de Palma la temperatura ha estat cada dia per damunt dels 20 graus. I a nivell global, doncs bé, es tracta del tercer mes de juliol més càlid des que es tenen registres. Les temperatures han estat molt elevades. Destacar l'episodi de calor extrem que han tingut a l'oest dels Estats Units, en temperatures per damunt dels 50 graus. I, de fet, a nivell europeu també les temperatures han estat molt elevades. De fet, és el segon mes de juliol temperatures més elevades d'ençà que es tenen registres, amb ones de calor extraordinàries tant al Mar Bàltic com també a la Mediterrània Oriental, on de fet ara mateix s'hi veuen immersos amb aquest episodi de calor extrema tant a Grècia com a Turquia. Veurem què passa aquest mes d'agost. Sembla que per aquesta propera setmana les temperatures seran ben elevades al nostre indret. Ara bé, abans d'entrar amb aquesta previsió i amb més detall de tots aquests pronòstics, anem a fer una repassada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, i començam amb aquests núvols baixos que ja teníem ahir cap vespre des de Ciutadella i que avui de matí eren ben presents. Les veiem en aquest indret de Formentera, s'han acabat per defend, han deixat pas un ambient molt més assolellat. Veiem aquesta fantàstica imatge també des de Campos, d'aquest aràcnid, segurament de la gènere Argiope, o hauríem de dir qualque biòleg quin és precisament aquest insecte. I des de Palma també veiem aquests núvols baixos a la sortida del sol, com dèiem, durant el dematí han deixat l'ambient una miqueta tapat en alguns indrets, com podem veure també des de Menorca, amb una situació marítima, això sí, bastant tranquil·la, tot i el vent de component sud. Ja podeu veure la mà a primera hora com anava des de la Ràpida, molt plàcida, molt transparent, molt neta, i acabarem amb aquesta imatge des de l'Albufera, encara en restes d'aquests núvols baixos. Uns núvols baixos que sembla que no tindrem aquesta segona meitat de la jornada, però sí que podrien arribar
alguns dels de núvols alts, principalment cap al nord de Mallorca i de Menorca. Com podeu veure, aquests núvols baixos a primera hora del matí a la península cel totalment destapat, excepte a la vessant atlàntica on tenim aquesta línia de front, i qualque resta de núvols a l'entorn de la Mediterrània Occidental. També, com dèiem, arribaran alguns núvols alts avui cap vespre, però no són indici de cap canvi de temps. De fet, si veiem el mapa isobàric per aquestes properes jornades, el que cal destacar és aquestes temperatures que aniran en progressiu ascens al manco fins dissabte. Diumenge podrien davallar aquests termòmetres. Ja veus, aquest isoterme en torn als 20 graus que tindrem ben al damunt s'acostarà la de 25 a 1.500 metres, i aquesta línia de front associada a aquesta àrea de baixes pressions que tenim centrada a les Illes Britàniques farà que aquestes temperatures més elevades es vagin desplaçant cap a l'est de la Mediterrània i, per tant, diumenge davallaran els termòmetres. Tenim l'anticicló centrat i sembla que entrarà aquest vent de component nord que, com dèiem, farà refrescar les temperatures en vistes a diumenge, però d'avui fins dissabte les temperatures aniran en progressiu ascens i, de fet, demà ja podríem arribar a tocar els 36 graus. Per avui era baixa, com comentàvem, esperam un temps bastant tranquil, no esperant gaires canvis. Aquests núvols baixos pràcticament ja hauran desaparegut, però sí que podrien arribar alguns tals de núvols alts, principalment al nord, ponent de Mallorca, també bandes del ponent de Menorca. Com dèiem, amb aquest vent de component sud en general bastant fluix, qualque redol de maror a les bandes expostes, però amb molta tranquil·litat pel que fan aquestes properes hores. A les pitiuses també amb pocs canvis. Atenció, com dèiem, a les mínimes, perquè avui podrien tornar-se elevades amb valors de nit tropical, temperatures per damunt dels 20 graus, ambient assolellat, i aquí sí, en qualque cop de vent moderat de migjorn aquest cap vespre. Per demà, per divendres, a les portes del cap de setmana, com dèiem, temps tranquil en conjunt, en presència d'aquestes boires de primeres hores del dematí, tornaríem a tenir núvols baixos, pensant que s'acabaran desfent, temperatures mínimes novament elevades, al voltant dels 24 graus, com podeu veure a Formentera, també a Eivissa, seguirem amb vent del sud, amb una situació marítima tranquil·la, i en temperatures més elevades cap al nord d'Eivissa, on de fet a hores d'ara ja tenim els 32-33 graus, per demà encara podríem pujar una miqueta més. També temperatures que pujaran, preferentment al nord de Mallorca, com podeu veure podríem arribar a tocar els 36 graus amb humitat, per tant, novament serà un dia de molta basca, serà un dia feixuc. Encara tornarem a tenir aquests núvols baixos, boires de primeres hores, pensant que s'aniran desfent, però en qualsevol moment podrien deixar el cel tapat durant la primera meitat de la jornada. Situació marítima també tranquil·la, i repetim aquesta mateixa situació cap a Menorca en temperatures màximes que podrien arribar als 32 graus, però en general amb un ambient bastant assolellat. I pel que fa a l'abans del cap de setmana, doncs bé, per dissabte, mateixa situació, pocs canvis, les mínimes encara voldrien pujar una miqueta més. Per tant, sembla que venen dies de nits males de dur, males de passar, en temperatures màximes. Això sí, que no canviaran, ambient assolellat, núvols a primeres hores del dematí, però diumenge arriba aquest canvi de temps entre el vent de component nord. Ho farien qualque cop moderat, per tant, la situació marítima també més alterada a la vessant nord de les illes, en presència d'alguns intervals de núvols, més núvols compactes al sector de Formentera i d'Eivissa, ho aniran seguint aquest estat del cel, i dilluns tornarien a pujar progressivament les temperatures per donar pas a una setmana que sembla que serà molt càlida. Veurem fins on arriben els termòmetres, però sembla que entra una segona meitat del mes d'agost en temperatures ben elevades a l'entorn de la Mediterrània i, per tant, a la nostra vertical. Com dèiem, properes hores marcades per cel destapat i temperatures avui vespre que tornaran a ser al voltant dels 20 graus. Avui, per acabar, vos volem deixar amb unes imatges que són del tot el contrari, de fred. Ens arriben des de l'hemisferi sud, des de Bolívia. S'hi ha produït una nevada allà. És l'hivern i ens arriben aquestes imatges de neu que, sens dubte, han deixat col·lapsades algunes regions del país, però que, segons la saviesa popular, es bon presagi en aquest mes que hi diuen el mes de la Pachamama, és el mes de la Mare Terra en aquest indret. Nosaltres aquí ho deixem. Acabo de passar un molt bon cap vespre.